Hola, soc Mireia Lozano i vos vaig a presentar El verí del teatre, una obra de Rodolf Sirera. El títol fa referència al verí no metafòric i a la passió pel món dramàtic tan forta com la dels verins. Rodolf Sirera va néixer en València en 1948 i és un autor molt destacat en llengua catalana, sobretot a finals dels anys 60 del segle passat. Aquesta obra pertany a la segona etapa de l'autor, junt amb l'assassinat del doctor Moraleda, i aquesta etapa va de 1977 a 1978. Es caracteritza per tindre una gran varietat i treballar amb moltes formes i subgèneres. El context històric està en París del 1978, prerevolucionari, i això ho podem descobrir en molts elements i personatges destacats d'aquesta època com Diderot, Rousseau o l'enciclopèdia. El tema principal és les classes socials i el poder, la reflexió sobre el poder, i com a personatges simplement hi ha dos, en realitat tres, però que un d'ells fa dos personatges. L'acció és continuada, sense elisions, i com a objectes destacats tenim les disfresses, les begudes, l'antídot, el rellotge d'arena. Nosaltres ens situem amb Gabriel, que és l'actor, un dels personatges, i fins al final no sabem la veritat, que ens la dona el marquès, que és un aristòcrata. Després, l'obra té diverses visions lectores. Per una banda, és una verinosa creació artística, per altra banda, són les relacions humanes, les diferències en les relacions humanes per les seues classes socials. La següent són els límits que hi ha en les convencions artístiques entre la ficció i la realitat, i l'última és una reflexió sobre si a partir dels límits podem obtindre la passió. Com a conclusió, aquesta obra de teatre continua la màxima de Docere et delectare, que és aprendre i gaudir, i és una obra de teatre que jo recomanaria a tota aquella persona que li agrade la intriga o vulgui passar una estona agradable. I a mi, sincerament, sempre m'he costat molt enganxar-me un llibre, però aquest, fins que no ha arribat fins al final, no podia parar. Així que espero que us agrade i que gaudiu de la lectura.